estem investigant és quina és la implicació que tenen les proteïnes CPT1 en el control de la ingesta. Les proteïnes CPT1 són uns enzims que afavoreixen l'oxidació dels greixos. Existeixen tres subtipus o tres isoformes diferents de CPT1, la A, la B i la C, i estan distribuïdes de forma diferent segons els teixits. Doncs, curiosament, el cervell, que és un teixit que no oxida greixos, justament té dos d'aquestes isoformes, la A i la C. Un altre grup que també està treballant amb això, d'Estats Units, abans de començar aquest projecte de la marató, va descriure que la isoforma A, la CPT1A, participa en el control de la ingesta. Llavors, el nostre grup s'ha interessat en veure si la CPT1C, que s'expressa de forma exclusiva en el cervell, podria també estar regulant la ingesta alimentària, perquè seria una bona diana farmacològica per al tractament de l'obesitat. Vàrem fer dues aproximacions experimentals. Per una banda, vàrem activar l'enzim per veure si augmentava la ingesta i, per altra banda, vàrem inhibir-lo. Amb els ratolins el que fem és injectar-los una cànula per la part superior del cervell que arribi fins a l'hipotàlam, que és la regió que regula la gana. Després, passat uns dies, els injectem els virus, que el que faran és fabricar una gran quantitat d'aquesta proteïna en l'hipotàlam. I, passat una setmana, comencem l'experimentació. Mesurem si s'han engreixat o no s'han engreixat, mesurem quanta quantitat mengen per dia i l'altra cosa que fem és tots els testos conductuals. Per tant, d'aquests estudis es conclou que sí, que la isoforma CPT1C participa en el control de la ingesta a nivell d'hipotàlam. Els ratolins que tenien més quantitat d'aquesta proteïna menjaven més que els ratolins en els quals els havíem injectat simplement aigua. Malauradament, els ratolins en els quals s'inhibeix la isoforma CPT1C tenen alterada algunes funcions motores, com és l'equilibri. També vàrem veure que tenien alterat l'aprenentatge. Els resultats de l'experimentació demostren, per tant, que la CPT1C pot ser una bona diana terapèutica. El problema és que té efectes secundaris. Per tant, en un futur ens plantegem estudiar la possibilitat de dissenyar fàrmacs que es dirigeixin de forma específica a l'hipotàlam per evitar els efectes en altres regions cerebrals.